avui és un mal dia perquè bueno, portem cinc malits anys de la reforma laboral i, per tant, per desgràcia, cinc anys després, eh, allò que dèiem que podia passar, en alguns casos ens hem quedat curts. No? Eh, si fa cinc anys haguéssim parlat que hi podien haver treballadors pobres, no sé què se'ns hagués dit, se'ns hagués dit absolutament de tot, començant per extraterrestres, no? perquè en aquell moment i abans el fet de trobar feina doncs era sortir de la pobresa i ara és gent que té feina i no ha sortit de la pobresa. Ens deien que tot el de l'ultraactivitat serviria perquè tinguessin convenis nous i àgils i resulta que tenim la negociació col·lectiva bloquejada amb una actitud eh, per dir-ho així, encallada i troglodita per part de la COE, que no hi ha manera de pactar un mínim increment salarial. Per tant, tots els efectes negatius que anunciàvem han estat, han estat superats. Davant d'aquesta realitat, nosaltres ens reafirmem en la derogació de la reforma laboral, aquesta i totes, però especialment aquesta, que és la que ha portat més, més pobresa, més desigualtat i més retallada de salaris. Una altra dada que demostra doncs, la pèrdua de pes de, del món del treball és que si quan tenim el PIB ja del 2016 i el del 2015 en números absoluts, aquest ja és superior al del 2007 i 2008. Per tant, vol dir que macroeconòmicament hi ja hem sortit de la crisi, per tant, tothom ja hauria d'estar feliç i content. Doncs la realitat és que els altres sí que han sortit de la crisi, però la gent treballadora, el PIB de les rendes del treball és inferior percentual i en números absoluts el del 2007 i el 2008. Per tant, vol dir que s'ho han quedat ells. I per tant, que si ja teníem una situació de precarietat el 2007 al 2008, ara tenim una situació de precarietat i que som més pobres eh, social i laboralment. Això què vol dir? Doncs que agradi o no agradi el conflicte eh, del mercat o del capital en flot del món del treball està servit. Perquè s'ha utilitzat la crisi perquè ells fossin més rics i per treure'n en salaris. La devaluació salarial no ha estat una eina de sortir de la crisi, sinó que ha estat un, una eina d'enriquiment de les grans empreses de la borsa i de les grans fortunes. Per tant, davant d'això, l'única possibilitat que hi ha és la, la mobilització enfront de canviar aquestes polítiques i d'una sortida de la crisi digna. I per tant, avui, cinc anys després de la reforma laboral no queda res més que davant d'un govern del Partit Popular sec i d'una patronal sorda, doncs que el camí és la, la mobilització fins a aconseguir els objectius perquè no ens fiem eh, d'ells en les meses de negociació.